I la Serra de Tramuntana també ha estat protagonista dels actes de la Diada. Jesús Dionisio, batle d'Aranjuez, ciutat declarada Patrimoni Mundial per la UNESCO, va oferir a nit una conferència sobre la importància de rebre aquest guardó. Es va centrar sobretot en la gestió correcta del territori com un dels mèrits més valorats per la UNESCO. També va reconèixer que la Declaració de Patrimoni de la Humanitat va més enllà de la promoció turística i ha de servir per cuidar i protegir els béns naturals i culturals. Jesús Dionisio va animar les autoritats de les illes a lluitar perquè la Serra de Tramuntana sigui reconeguda internacionalment. Tecnología, que ha habido algún pequeño problemilla que nos ha alargado un poco. No le viene mal a ningún entorno y a ningún territorio esa cualificación excepcional. Es algo que le pertenece a la humanidad. Es como si Mallorca de pronto dijese, ya no es solamente Mallorca, es un elemento fundamental para la humanidad. Y es un referente para garantizar que lo que le vamos a dejar a las generaciones futuras va a estar adecuado, va a ser adecuado, más adecuado de lo que podríamos dejarles si no tenemos esa consideración.